Llavors, la furgo era el procés? Sí, i la motora és al poble. I falta molt? Nois, portem 2 anys empenyant la furgoneta i encara estem així. Empenyem, que arribem! Joder. I això és Ítaca? Però què dius d'Ítaca? Això és un barranc. I aleshores Ítaca? Ítaca la fa el poble. I ara què? Ara? Ara comença el mambo.